Hola, mans de l'art. Tot i que l'obra que ens proposem estudiar es conegui amb el nom de Tapís de Bayeux o que rebés el nom de tapís de la reina Matilde al segle XIX, en realitat no és un tapís, és a dir, no és una obra fabricada amb un teler en què l'ordit cobreix totalment la trama, sinó que és un brodat del segle XI, un brodat fet amb una agulla sobre una tela de lli bastant regular, brodada amb quatre punts diferents de fils de llana disponibles en 10 tons naturals. Descriu esdeveniments que van des de final del regnat del rei Eduard el Confessor d'Anglaterra al 1064 fins a la batalla de Hastings al 1066, on es lluitava pel tron d'Anglaterra disputat a Harold Godwinson per Guillem, duc de Normandia. S'hi detalla la conquesta normanda d'Anglaterra, tot i que la meitat de les escenes es relacionen amb episodis anteriors a la pròpia invasió. Se sol considerar que presenta els esdeveniments amb una perspectiva favorable a Guillem el Conqueridor, és a dir, als normands, fins al punt de ser considerat a vegades com una obra de propaganda. Té un valor documental inestimable per al coneixement del segle XI normand i anglès, atès que un total de 1.515 temes variats aporten una gran quantitat d'informació sobre el segle XI. El brodat ens proporciona un coneixement important de fets històrics dels quals tenim poca informació en altres fonts. Aporta informació sobre la roba, els castells, els vaixells i les condicions de vida d'aquella època. En termes generals, és un dels rars exemples d'art romànic profà. El tall de cabell dels protagonistes, per exemple, varia segons la seva nacionalitat. Els anglesos tenen el cabell curt per tot el cap i porten bigoti, mentre que els normands i la majoria dels seus aliats francesos tenen el coll i la part inferior del cap rapats. Entre les armes ofensives que apareixen al tapís, una de les més característiques és una destral de mànec llarg amb una fulla còncava àmplia. D'origen escandinau, era empunyada amb les dues mans per infants anglesos pertanyents al grup d'elit. És també font d'informació sobre la història econòmica de l'edat mitjana. A la vora inferior de l'escena 10, diverses petites pintures il·lustren els canvis en les pràctiques agrícoles del segle XI, ja sigui l'ús de l'arada, el rascle o l'esterrossadora i la cullera, que permeten que un cavall tiri d'un instrument de conreu. D'esquerra a dreta, en aquesta imatge, uns homes llauren la terra amb una arada tirada no per un bou, sinó per un ase, al davant dels quals un llaurador sembra el gra, que en part cau sobre el rascle, que al davant seu arrossega un cavall menat per un altre pagès, davant del qual hi ha un foner d'ocells, gairebé idèntic al que apareix a l'Alfric Exateuc de mitjan segle XI, procedent de l'escriptori de Sant Agustí de Canterbury. El tapís representa una font documental especialment important en l'àmbit de la navegació i la construcció naval al segle XI. Tant els vaixells normands com els anglesos són de tradició escandinava. La seva forma és afilada i tenen un calat poc profund. Solen estar adornats amb figures a popa i proa. Es construeixen amb buc tinglat i tenen dos modes de propulsió, una vela quadrada i uns rems, que rarament es veuen utilitzats, però els forats dels quals estan representats en un bon nombre d'exemplars. El pilot maniobra el vaixell mitjançant un timó lateral. A través d'una sèrie de 58 escenes acompanyades d'un text explicatiu en llatí, s'assembla a les vinyetes d'un còmic actual. De fet, alguns especialistes el consideren el primer còmic de la història. No disposem de cap document convincent ni sobre la seva concepció ni sobre els primers 300 anys de la seva existència.
Alguns especialistes creuen haver-ne trobat un rastre en l'obra d'un poeta francès, Baudry, abat de Bourgueil. Cap a l'any 1100 va compondre un poema per a Adèle de Normandia, filla de Guillem el Conqueridor, on descrivia un tapís de seda, or i plata i que representava la conquesta d'Anglaterra. Alguns tanmateix qüestionen la seva existència. Tot i que la mida i els materials d'aquest tapís mostren que no és el mateix tapís, és evident que el poema de Baudry s'inspira directament o indirectament en el tapís de Bayeux. Passem ara a resumir per facilitar la comprensió els fets històrics que es narren aquest tapís. Eduard i la seva esposa no van tenir fills, ja que els dos eren molt religiosos i de comú acord van decidir de mantenir la seva castedat. Eduard el Confessor va morir el 1066 i va ser enterrat a l'abadia de Westminster, que ell mateix havia ordenat construir. El seu cosí Guillem, duc de Normandia, va declarar-se en successor en virtut d'una promesa que li hauria fet Eduard. Però, en canvi, els nobles anglesos, reunits en assemblea el 5 de gener del 1066, van elegir com a successor Harold Godwinson, cunyat del rei. Guillem va enviar a Anglaterra amb 7.000 homes i va derrotar Harold a la batalla de Hastings, on el rei saxó va morir. Aquest fet posa fi a la dinastia anglosaxona i n'inaugura la normanda. La batalla de Hastings va tenir lloc el 14 d'octubre del 1066 a uns 10 quilòmetres al nord de la ciutat de Hastings. S'enfronta l'últim rei anglosaxó d'Anglaterra, Harold, al duc de Normandia, Guillem el Conqueridor, que aconsegueix una victòria decisiva. Hastings, doncs, forma part de la crisi de successió oberta per la mort del rei d'Anglaterra, Eduard el Confessor, el gener del 1066. Elegit i coronat successor d'Eduard, Harold ha d'enfrontar-se a les invasions llançades pels pretendents a la corona. Va derrotar el rei Harald Hardrada de Noruega el 25 de setembre a Stamford Bridge a Yorkshire. Però, mentrestant, el duc Guillem de Normandia va desembarcar a Sussex, al sud del país, a més de 350 quilòmetres de distància. Harold va anar a trobar-se amb ell en una marxa forçada. La batalla va durar des del matí fins al vespre del 14 d'octubre. Situades al cim del turó de Calbeck, les tropes angleses van resistir als primers assalts enemics darrere del seu escut. Aleshores, els normands van recórrer a un estratagema. L'ala esquerra va fer veure que fugia abans d'enfrontar-se als anglesos llançats a la seva persecució. L'exèrcit anglès finalment va cedir i es va separar després de la mort de Harold i la victòria va ser per a Guillem. Gràcies a la seva victòria, el duc de Normandia va poder avançar fins a Londres i es va coronar rei d'Anglaterra el dia de Nadal a Westminster. Encara que la conquesta normanda d'Anglaterra no es va completar realment fins uns quants anys més tard. La batalla de Hastings va marcar un punt d'inflexió en la història d'Anglaterra, de la qual va inaugurar el període anglo-normand. Passem ara al plantejament de preguntes encara no resoltes del tot. El tapís és una creació històrica d'uns fets cabdals per a la història d'Anglaterra que conduïren a Hastings, a la victòria de Guillem i a la disfeta de Harold i dels anglesos. El tapís s'ha interpretat habitualment com a monument triomfal a la glòria del conqueridor. Però la conquesta d'Anglaterra no hi apareix pas tractada com a gesta èpica, sinó més aviat al contrari, com un terrible carnatge, una lluita aferrissada entre dos exèrcits equipats desigualment. Però, si no és un monument triomfal que celebri la victòria a Hastings de Guillem el Conqueridor com a gesta heroica, aleshores, quina podia haver estat la seva raó de ser?
És a dir, amb quina intencionalitat i per a què i per a qui va ser confeccionat. En altres paraules, amb quin objectiu? És només el punt de vista de les cròniques normandes? A qui anava adreçada aquesta crònica visual i què és el que hom n'esperava obtenir? Harold, el derrotat per Guillem a Hastings, i és designat repetidament com a Rex Anglorum, rei dels anglesos. És un reconeixement de la seva legitimitat com a rei d'Anglaterra, ben al contrari del que diuen les cròniques normandes que el presenten sempre com a usurpador? Una obra que proclama el vençut com a rei pot haver sorgit del cercle del conqueridor, és a dir, del vencedor? És una crònica històrica pensada com a eina política destinada a fer obrir els ulls d'un rei, Guillem, perquè corregís la seva política a Anglaterra després d'haver-la envaït? O es tracta d'una versió alternativa a la història oficial explicada no pels vencedors, els normands, sinó pels vençuts, els anglesos? I com és que es conserva la catedral de Bayeux, que posseeix l'obra almenys des del segle XV? I finalment, com és que les darreres escenes van ser tallades i per què? Parlem breument dels personatges principals. Entre els nombrosos personatges del tapís de Bayeux, principalment masculins, els protagonistes més representats són Guillem, duc de Normandia, Eduard el Confessor, rei d'Anglaterra, Harold, comte de Wessex, i Odó de Conteville, germanastre de Guillem i bisbe de Bayeux. Els protagonistes indiscutibles de l'obra són Harold i Guillem, el derrotat i el vencedor de Hastings, respectivament. Tots dos hi apareixen moltes vegades i, a més, en moltes de les escenes s'il·lustra la relació d'amistat i de fidelitat que els unia abans de la batalla. Comencem per Guillem el Conqueridor, el vencedor. El personatge principal de la història del tapís de Bayeux és Guillem, setè duc de Normandia. Esdevingut el conqueridor després de la seva coronació a Anglaterra el 25 de desembre del 1066, va ser un dels monarques més poderosos de l'Europa occidental a l'edat mitjana. Nascut a Falaise l'any 1027, és fill natural de Robert le Magnifique, duc de Normandia. El seu naixement il·legítim li valdrà el sobrenom de Guillem el Bastard. L'any 1035, quan només tenia 8 anys, va succeir el seu pare. El 1050 es va casar amb Matilde, una cosina llunyana, filla del comte de Flandes, Baudouin V. Va morir el 1087 als 60 anys. En cap cas hi apareix com a heroi o mític vencedor dels enemics ni defensor dels anglesos. S'hi mostra el seu noble procedir, molt especialment en relació a Harold, com quan l'allibera de Guy de Pontier o quan l'arma el seu cavaller. Abans de decidir-se a iniciar la guerra contra Harold, se'l mostra dubitatiu en un parell d'escenes, com si haguessin de convencer-lo de la maldat del seu enemic perquè li declarés la guerra. Una bona part de les imatges del tapís presenta justament la bona relació d'amistat i de fidelitat que els unia a tots dos abans de la invasió d'Anglaterra per part de Guillem i de la batalla de Hastings. En segon lloc, Harold, l'últim rei anglosaxó. L'inici de la història del tapís de Bayeux presenta l'ancià rei anglosaxó Eduard el Confessor conversant amb Harold, el seu cunyat, de la poderosa família Godwin de Wessex. Al final del regnat d'Eduard, Harold es va convertir gradualment en l'home fort del país i va portar l'estendard dels antinormans. El 6 de gener del 1066, Harold va ser coronat rei en lloc de Guillem de Normandia. A l'alba del 14 d'octubre del 1066, a Hastings, la batalla va esclatar contra les tropes de Guillem,
que havien vingut a recuperar el seu tron. Mort en batalla, després d'haver rebut una fletxa a l'ull, símbol del càstig pel seu perjuri. De Harold se'n ressalta el comportament fidel, devot i heroi. En la segona de les escenes hi és nomenat Dux Anglorum, duc dels anglesos, i més endavant, a partir del moment en què és coronat, sempre hi és esmentat com a Rex Anglorum, rei dels anglesos. Tercer lloc, Eduard el Confessor. El rei Eduard, dit el Confessor per la seva gran pietat, és fill del rei anglosaxó Ethelred II i d'Emma, la tia àvia de Guillem. Va pujar al tron l'any 1042 i per reconciliar-se amb el clan anglo-danès es va casar amb Edith, filla del comte de Godwin i de la danesa Guita. Es manté molt lligat a Normandia, on va trobar refugi durant 30 anys durant el seu exili, quan va ser expulsat d'Anglaterra pels conqueridors danesos. L'any 1064, a Anglaterra, encara sense hereu, Eduard va recórrer a Guillem, el seu cosí petit, per planificar la seva successió al tron. Aleshores, decideix enviar el seu cunyat Harold a Normandia, sembla que per portar aquest missatge a Guillem. I aquí és on comença el problema. En la primera de les escenes es presenta el rei Eduard d'Anglaterra entronitzat al seu palau en parlament amb Harold, escena que els cronistes normands interpreten al seu favor. El rei Eduard torna a aparèixer quan Harold hi retorna després del seu viatge al continent. S'hi representa també la mort del rei i el seu enterrament a Westminster. En quart lloc, Odo de Conteville, bisbe de Bayeux. Odo és un dels personatges nomenats diverses vegades al tapís de Bayeux. Odo i Guillem el Bastard són fills de la mateixa mare. Li deu el seu nomenament al capdavant del bisbat de Bayeux cap a l'any 1050. Fidel al seu duc, va participar en el projecte d'invasió d'Anglaterra i també va acompanyar el seu germanastre en combat durant la batalla de Hastings. La hipòtesi comunament compartida pels historiadors defensa la idea que Odo seria el comitent del tapís de Bayeux, que tindria per objectiu adornar la seva nova catedral durant la seva consagració al 1077, legitimant la conquesta d'Anglaterra en exposar-lo en un edifici religiós. El tapís li confereix un protagonisme en la conquesta d'Anglaterra que no li atorga cap altra font. Després de la conquesta, es convertí en un gran terratinent a l'illa, sobretot al comtat de Kent, i en absència de Guillem, fou el seu lloctinent a Anglaterra, on el seu poder no tenia límits i exercia una repressió i una rapacitat ferotge, fins que caigué en desgràcia i fou deposat i empresonat al 1082. Segons el cronista anglonormand Orderic Vitalis, autor d'una Gesta Normannorum Ducum i d'una Història Eclesiàstica del segle XII, Odo era un home d'una ambició insaciable i d'una luxúria descontrolada i el major opressor de l'Anglaterra conquerida. També hi apareixen representats alguns dels seus vassalls, com Turol o Wadar, que aconseguiren propietats a Anglaterra en fidelitat a Odo. Si el paper de Turol, representat com un nan, és potser més difícil de definir, el que hi fa Wadar, supervisant la requisa de menjar pels masos d'Anglaterra tot just arribar, no és gens edificant. Aquesta aparició dels vassalls, en comptes de reforçar la teoria d'Odo comitent, es torna com una arma en contra seva. Una crítica implícita a l'actuació del bisbe Odo evidencia que ell no podia ser-ne el comitent. Un altre dels episodis aparentment secundaris, però que no ho devia ser tant, és el de Efgiva, una de les dues úniques dones que hi apareixen representades amb el seu nom en una escena enigmàtica amb un clergue.
L'altra serà Edith, la muller del rei Eduard, al peu del llit del rei moribund. També hi apareix representat el duc bretó Conan II, que fou derrotat per Guillem en la seva campanya de Bretanya, al costat del qual hi participà Harold, primer quan Conan es fuga del castell de Dol i després quan lliura les claus del castell de Dinant. Anem a enumerar els topònims citats. L'acció se situa tant a Anglaterra, on comença la narració, al palau del rei Eduard, segurament Westminster, com al continent, ja sigui a Picardia, a Pontier, on Harold, tot just arribar al continent, és fet presoner, a Bretanya, on tot just alliberat per Guillem l'acompanya en la seva campanya victoriosa, com a Normandia, on, per exemple, es prepara laboriosament l'armada per envair Anglaterra. El tapís presenta en primer lloc l'església de Bosham, on Harold, després de l'entrevista amb el rei Eduard, a la primera escena, va a resar abans d'embarcar-se cap al continent. Indicaria que és aquí, a Bosham, llogaret de l'abadia de Chichester, on s'embarca cap al continent. El segon lloc citat al tapís és el de Balrem, on fou dut Harold pres per Guy de Pontier, tot just arribat al continent. Sembla que, més que amb Bohain, s'ha d'identificar amb Bohemville, vora el riu Canj, al sud del pas de Calais. Els següents topònims que apareixen citats són aquells dels llocs on s'encamina la os de Guillem amb Harold en la seva campanya de Bretanya. El mont Saint-Michel, el riu Quesnon, de les arenes del qual a Harold treu els soldats de Guillem, i els castells de Dol, Dol de Bretagne, Rennes i Dinan, on finalment el duc bretó Conan es rendeix. Guillem porta Harold a Bàgies, Bayeux, al seu palau o residència encastellada. Els següents topònims són ja a Anglaterra, Pevensey, on desembarca l'armada de Guillem, i Hastings, citat tres cops. Passem ara a una breu història del tapís. La menció directa més antiga del tapís és un inventari de les possessions de la catedral de Bayeux, elaborat l'any 1476, que n'esmenta l'existència. I s'especifica que està penjat al voltant de la nau durant uns dies cada estiu, probablement a partir de l'1 de juliol, dia de la festa de les relíquies, fins al 14 de juliol, dia de la dedicació. El costum va persistir fins a la Revolució Francesa. La resta de l'any, almenys des del 1752 que és documentat, es guardava la capella de Sant Tomàs Becket d'aquesta catedral, enrotllat en una mena de gran rodet, la maneta del qual, que girava voltava, permetia enrotllar-lo i desenrotllar-lo. L'any 1562, uns monjos avisats de l'arribada imminent d'una tropa d'hugonots la posaren fora de perill. L'any 1721, a la mort de Nicolas Jean Foucault, antic intendent de Normandia i erudit, es va descobrir a la seva finca un dibuix sense indicacions que va despertar la curiositat d'Antoine Lancelot, de la Reial Acadèmia de les Inscripcions i Belles Lletres. Perplex, però convençut que el dibuix només formava part d'una gran obra, va apel·lar a Bernard de Montfaucon, historiador i benedictí, que l'octubre de 1728 va trobar restes del tapís. El 1729 va publicar primer el disseny i després el tapís sencer als seus Monuments de la Monarquia Francesa. I és a Montfaucon a qui devem l'atribució de l'obra a la reina Matilde. Quan un viatger anglès, Andrew Colty Ducarel, es va presentar a Bayeux l'any 1752 i va demanar als sacerdots poder veure l'obra que relatava la conquesta d'Anglaterra, aquells semblaven desconeixer-ne l'existència. Només quan els va parlar que s'exposava anualment, van entendre de què parlava. Sembla, doncs, que en aquesta època el clergat de Bayeux exposava el tapís
però ja no sabia què representava. La Revolució Francesa va estar a punt d'acabar amb el tapís. El 1792, França estava amenaçada d'invasió i es va cridar a files. Quan el contingent va sortir de Bayeux, un dels carros de subministrament no tenia lona i un participant es va oferir a retallar el tapís que es guardava a la catedral per cobrir el carro. El comissari Lambert Léonard Le Forestier va arribar just a temps per evitar aquest ús. L'any 1794, durant una celebració cívica, va ser quasi lacerada i transformada en bandes destinades a decorar un dipòsit. La comissió artística constituïda l'any 1794 es va encarregar aleshores de la seguretat de l'obra durant la Revolució. Amb finalitats propagandístiques contra Anglaterra, a la que planejava envair, Napoleó la va portar al Museu del Louvre de París l'any 1804, on va ser exposada davant l'admiració de la multitud parisenca per tal de motivar l'esperit conqueridor de les tropes i convencer-les que era possible un desembarcament a Anglaterra. L'obra va tornar a Bayeux al 1805. Durant uns 40 anys, el tapís es va mantenir enrotllat. Durant cada visita es desenrotllava i després s'enrotllava en una màquina formada per dos cilindres per mostrar-lo escena per escena. Aquestes manipulacions repetides generaven friccions que contribuïen a desgastar-lo i arriscaven a destruir-lo. A partir del 1842, el tapís es va fer accessible permanentment al públic en una sala de la Biblioteca de Bayeux, on estava penjat en una vitrina. L'abril del 1913 es va crear el primer museu del tapís a l'Hôtel du Doyen, al costat de la Biblioteca Municipal. El 1885-86, Elizabeth Waddell, dona d'un comerciant ric, va finançar una còpia de la mateixa mida que ara es troba a Reading, a Anglaterra. El 6 de juny del 1948 es va inaugurar una nova disposició museogràfica, però era força deficient. El tapís estava clavat a la part posterior de fusta contraxapada d'una vitrina no estanca il·luminada per tubs fluorescents. El principi del trasllat a un lloc més adequat es va concretar l'any 1977. Després d'estudiar el brodat i els mitjans per conservar-lo, l'antic seminari major de Bayeux va acollir l'obra mestra des del març del 1983 i va prendre llavors el nom de Centre Guillem el Conqueridor. Passem ara a analitzar qui pot ser qui va encarregar l'obra. Parlarem en primer lloc d'Odó de Contevis, germanastre de Guillem el Conqueridor i bisbe de Bayeux del 1049 al 1097. El bisbe Odó s'identifica generalment com el comitent del tapís de Bayeux. Arguments que se solen donar. Primer, en primer lloc, el tapís s'anomenen, a part de personatges històrics, Harold i Eduard el Confessor, Guillem, etc., i la misteriosa Yves Guiba, només tres personatges, Guadar, Vital i Turol. Aquests no s'esmenten en cap altra font contemporània de la batalla de Hastings i sembla que tots aquests homes són partidaris d'Odó a Kent, un senyal que es trobaven entre els homes que Odó va portar a la batalla. Segon, el tapís mostra a Harold jurant lleialtat al duc Guillem sobre relíquies sagrades i ajudant-lo a obtenir el tron anglès a Bayeux. Tercer, a més, el paper d'Odó a Hastings amb prou feines s'esmenta en fonts no relacionades amb Bayeux. La gran majoria dels historiadors conclouen que Odó és l'únic que ha tingut els mitjans econòmics per patrocinar una obra tan gegantina i que destaca els seus defensors i les relíquies de Bayeux.
Veiem, però, altres hipòtesis sobre el comitent. Seria la reina Edith, vídua d'Eduard el Confessor i germana de Harold, en podria ser, per tant, la comitent. El tapís podria haver estat un mitjà per assegurar-se de Guillem la seva lleialtat sense mostrar Harold en un dia francament desfavorable. Per la seva banda, Andrew Bridfet es va inclinar cap a un altre candidat, Eustache II, comte de Boulogne, que també tenia coses per ser perdonades per Guillem. Però cap d'aquestes dues noves hipòtesis ha obtingut el suport de la comunitat acadèmica. Però la teoria de Ludó comitent comença a trontollar a partir del final dels anys 70 del segle XX, quan es demostrà que el tapís era obra anglesa, però per ara ningú ha estat capaç de substituir-la per una altra hipòtesi més sòlida. Passem ara al lloc de fabricació. La identitat dels brodadors i el lloc de fabricació és encara objecte de debat. Per una banda, segons una llegenda que data del seu redescobriment al segle XVIII, va ser fet per la reina Matilde, ajudada per les seves dames de companyia. Segon, al segle XIX va començar a sorgir la idea que el tapís es va fer en un taller de brodat anglès. En tercer lloc, a principis del segle XX, dos francesos, un erudit local de Bayeux, Eugène Anquetil i Albert Leff, van defensar la tesi d'origen normand. Quart, després de la publicació l'any 1957 de l'assaig de Francis Wormall, on s'estableix un vincle estilístic entre, d'una banda, el tapís i, de l'altra, les miniatures del saltiri d'Utrecht i els manuscrits anglosaxons que se'n derivaren ja al segle XI, així com les grafies anglosaxones de les inscripcions, el cas semblava resolt. La gran majoria dels estudiosos coincideixen en que el brodat Hastings, tot i que es conservi a Bayeux, no és una obra normanda, sinó anglesa, dissenyada i confeccionada en un dels escriptoris de Canterbury, seu primada d'Anglaterra, d'un dels monestirs que hi havia a la ciutat i del que ens han pervingut notables manuscrits il·luminats, com el Christ Church, la catedral, o com el de Sant Agustí, benedictins tots dos. Els brodats anglesos gaudien d'una bona reputació al segle XI. Pel que fa al lloc de fabricació, l'estil del tapís, proper a l'estil Winchester, de la primera meitat del segle XI, es podria inspirar en models produïts a l'escriptorium del New Minster de Winchester a Hampshire o al de Canterbury a Kent, més precisament a l'abadia de Sant Agustí, immediatament després de la mateixa batalla. Arguments a favor d'aquesta hipòtesi. Udo va ser un benefactor de l'abadia. Hi ha afinitats entre el tapís i diversos manuscrits produïts a l'escriptorium de Sant Agustí. Per arxius, sabem que dos personatges secundaris i una mica enigmàtics del tapís, Guadar i Vital, eren arrendataris de l'abadia de Sant Agustí. La seva confecció hauria durat uns 2 anys, com ho demostra la realització entre 1885 i 1886 d'una còpia de l'obra per part de la League Society, una obra col·lectiva d'una 40ena de brodadors experimentats que va trigar uns 18 mesos a completar-la sobre la base de fotografies. Però hi ha una sèrie de propostes diferents de la teoria de l'origen anglès. Primera, l'historiador de l'art Wolfgang Grape va reprendre la tesi normanda. Va refutar els arguments estilístics extrets del saltiri d'Utrecht i les miniatures anglosaxones a favor de la tesi anglesa. També dubta que els monjos de Canterbury, on regnava un clima antinormand, es prestessin a la realització de l'obra. I analitza un capitell de la catedral de Bayeux presentant semblances estilístiques amb el tapís. I treu la conclusió que el tapís és una obra normanda i més precisament de Bayeux. Segona hipòtesi.
Segons l'historiador nord-americà George Vick, diverses pistes suggereixen que el tapís de Bayeux està relacionat amb l'abadia de Saint-Florent de Saumur, un prestigiós taller de producció tèxtil des de principis del segle XI. Abans de convertir-se en abat de Saint-Florent, Guillaume Rivaillon, fill de Rivaillon de Dol, fou senyor de Dol a la Bretanya. No obstant això, diverses escenes del tapís perduren en la campanya liderada pels normands a Bretanya, marcada especialment pel setge de Dol. En segon lloc, a la dècada del 1070, l'abadia va adquirir nombrosos dominis a Anglaterra i a Normandia, en els quals el paper del nou rei d'Anglaterra va ser decisiu. La generositat de Guillem el Conqueridor seria un mitjà per premiar la tasca del taller monàstic. Aquesta hipòtesi, però, només és vàlida si l'abadia de Saumur albergava en el seu interior normands i anglesos, perquè els detalls relatius a la flota i les tècniques navals no es podien conèixer a partir d'una abadia continental. I anem a veure quina podia ser el lloc de destinació. Per a on estava fet? La identificació del lloc per al qual va ser dissenyat ha estat objecte de molt debat. Segons la versió tradicional, hauria trobat el seu lloc a la catedral de Bayeux per a una població sovint analfabeta. S'hi hauria exposat durant la seva consagració el 14 de juliol del 1077. Els defensors d'aquesta versió argumenten que el presumpte patrocinador era Udo, bisbe de Bayeux. El seu paper en la conquesta d'Anglaterra és realment destacat, si no exagerat, al tapís. Bayeux també seria el lloc on Harold presta el jurament que té un paper central en la narració. Moltes obres recents, però, s'inclinen a favor d'una presentació a la sala gran, a l'aula d'un castell. Com que el tapís és una obra portàtil que es podia plegar o enrotllar i traslladar-se d'un castell a un altre segons els moviments del seu propietari, aquesta hipòtesi és plausible sempre que les dimensions d'una sala d'aquest tipus fossin les adequades. Els defensors d'aquesta hipòtesi argumenten que el tapís conté escenes de nuesa que són incompatibles amb la seva exhibició en un lloc de culte. S'invoquen altres arguments, en particular el fet que l'obra està pensada per ser vista a l'alçada dels ulls, cosa que per raons pràctiques, sens dubte, no hauria estat el cas a la catedral de Bayeux. Altres, finalment, pensen que l'obra podria haver trobat el seu lloc indistintament en una església o un castell i circulant d'un lloc a un altre. Christopher Norton, professor d'Història de l'Art a la Universitat de York, estudiant detalladament les característiques arquitectòniques de la catedral de Bayeux, afirma que el brodat encaixa a la perfecció al llarg de les parets nord, oest i sud de la nau, que acabaria just abans del cor de la catedral. La seva narrativa s'hauria ajustat fins i tot als espais de les columnes i les portes de la construcció perduda. L'explicació més simple és que va ser dissenyat per a la catedral de Bayeux. Aquesta proposició general ara pot ser corroborada per l'evidència específica que l'estructura física i narrativa del tapís està perfectament adaptada per a la nau litúrgica de la catedral del segle XI. I pel que fa a la data de finalització, moltes de les qüestions que s'estan debatent podrien resoldre's si coneguéssim la identitat del comitent. Suposant, com pensen la gran majoria dels comentaristes, que es tracta d'Odó de Conteville, germanastre del rei Guillem, el tapís probablement es va fer a Anglaterra entre el 1066 i el 1082, abans que Guillem fes empresonar a Odó. Suposant, com pensen cert nombre d'autors, que l'objecte es pretenia exposar en un edifici religiós, s'hauria fet per a la dedicació de la nova catedral de Bayeux el 14 de juliol del 1077, a la qual assistí Odó, el rei Guillem i la reina Matilde.
Altres especialistes han plantejat la hipòtesi que la realització del tapís està vinculada a una situació política concreta. En els anys immediatament posteriors a la conquesta, Guillem va pensar que era possible un acostament entre normands i anglesos, la qual cosa ajuda a explicar els episodis del tapís que presenten Harold des d'una perspectiva força favorable, sense oblidar inscripcions com Harold, rei dels anglesos. La situació va canviar completament després de les revoltes del 1069 i 1070. Una repressió ferotge va caure sobre els anglesos i ja no hi havia cap motiu per lloar Harold. Si seguim aquest argument, hauríem doncs de datar el tapís als anys 1067-1069. Si s'atribueix l'encàrrec a l'arquebisbe Lanfranc, com veurem més endavant, es podria datar entre el 1070 i el 1082. Resumint la fitxa tècnica, cal dir que, executat amb puntes d'agulla, el tapís de Bayeux no és, en sentit estricte, un tapís, com ja s'ha dit, sinó un brodat de llana executat sobre peces de lli blanquejat. L'obra està confeccionada amb materials humils, la qual cosa, ben probablement, ha fet que aquesta obra ens hagi pervingut perquè moltes altres obres notables però confeccionades amb materials preciosos, com ara els tapissos de seda i or que ornaven la cambra d'Adela, filla del conqueridor, no s'han conservat. Està feta de fils de llana de 10 colors diferents, obtinguts a partir de 3 tints vegetals, de la roja, la rubia tinctorum, el seu pigment vermell s'utilitza per produir vermell ataronjat, rosat o marró, de la reseda, per a la tonalitat groc mostassa, i de la indigofera, per al blau fosc, el blau mitjà, el verd mitjà i el verd clar. Els colors van patir poc per l'exposició a la llum, a part d'alguns patrons blaus esveïts a causa de la indigotina que no tenyia les fibres fins al nucli. Amb tota probabilitat, perquè el tapís no estava exposat permanentment. Per fer el tapís es van utilitzar 4 punts de brodat. Els dos principals, coneguts des de fa temps, són el punt de tija per a les inscripcions i els contorns de figures i objectes i el punt de llit, també conegut com a punt de Bayeux per cobrir superfícies. Els informes pericials de 1982-83 també van identificar el punt de cadena i el punt dividit en el brodat original. El brodat consta de 9 panells de lli, acoblats en una sola peça amb una longitud de 68 metres amb 38 centímetres i una amplada d'uns 50 centímetres. Els panells són tots de diferents longituds, des de quasi 14 metres fins a 2 metres i mig, passant per 8 metres, i les seves costures són pràcticament invisibles. Cada escena va acompanyada d'un comentari en llatí. També cal tenir en compte que el brodat està amputat, és a dir, al final està tallat. No es conserva al final de la història, no perquè sigui una obra inacabada, sinó perquè en algun moment hom n'escapçà les darreres escenes. Però havia d'acabar, segons tots els historiadors, amb la coronació de Guillem el Conqueridor. Simone Bertrand, conservadora del Museu del Tapís de Bayeux entre 1948 i 1978, ha enumerat 626 personatges, 202 cavalls i mules, 55 gossos, 505 altres animals de tota mena, 37 edificis, entre ells el Mont Saint-Michel, i 41 vaixells, 49 arbres i innombrables objectes molt diversos. El brodat real només s'ha restaurat una vegada en una data difícil de precisar, segurament després de l'aparició dels tints sintètics a la dècada del 1860, ja que els restauradors n'han utilitzat 17, menys resistents al temps que els originals. En conjunt, aquesta restauració va ser respectuosa amb l'obra, llevat de l'escena 58. Pel que fa al lloc de producció,
Potser foren els dos cenobis de l'església de Canterbury, el de Sant Agustí i el de Christ Church, els que col·laboraren en aquesta obra o almenys alguns dels seus monjos o monges. L'autor del disseny de l'obra, és a dir, de la narrativa, del programa discursiu, la composició i el dibuix de les escenes d'aquesta crònica visual, ha de ser un monjo d'un dels dos monestirs, un dels miniaturistes dels seus escriptoris. Una altra cosa és la confecció material de l'obra, el brodat, el qual probablement degué ser realitzat als mateixos llocs i per les mateixes mans que brodaven el parament litúrgic i la vestimenta dels oficiants de la catedral. Brodar les tovalles de l'altar, les casulles i altra vestimenta sacerdotal sempre ho han fet els monestirs femenins. I si el comitè no patró del tapís hagués estat l'arquebisbe Lanfranc de Canterbury, és probable que fos ell qui hagués estripat la part final del tapís, perquè és molt estrany que sigui l'única part danyada i que ningú s'hagi molestat mai a restaurar-la. I si l'objectiu era lliurar-lo o mostrar-lo a Guillem, calia portar aquesta obra anglesa al continent, a Bayeux, concretament, on Guillem hi tenia un dels seus palaus. Passem ara a enumerar algunes de les inscripcions llatines del tapís. La descripció del tapís es basa en la banda numerada per sobre de la part brodada. Aquesta franja, probablement datada del segle XVII, estava destinada originàriament a penjar l'obra. Hi ha grans números a tinta que delimiten aproximadament 58 escenes. Aquest sistema de referència no satisfà els investigadors actuals, que li retreuen la seva imprecisió, però que seguim utilitzant per manca de res millor. El text llatí està escrit en la majoria dels casos en majúscules romanes. Inclou certes grafies típicament anglosaxones. La AE en uns quants noms propis, el Giba i PBNC, escenes 15 i 38, així com la D amb ratlla en el nom propi Gir, de l'escena 52. La doble B baixa està representada per una doble B baixa. El signe de puntuació més habitual, format per dos punts superposats, serveix per separar paraules. Un signe en forma de creu apareix dues vegades a les escenes 12 i 38, en principi indica l'inici d'un text. Les inscripcions estan brodades en negre fins a l'escena 42. Aleshores, les lletres o grups de lletres s'alternen entre el vermell i el negre. I des de l'escena 52 trobem negre i groc, així com una mica de vermell. A l'escena 57 apareix el verd. Generalment breus i de sintaxi senzilla, els textos estan a l'abast d'una persona amb llatí elemental, encara que 8 d'ells contenen només el nom d'una persona o d'un lloc, la majoria són oracions que descriuen les circumstàncies d'una acció i comencen amb un adverbi, ic, en la majoria dels casos, amb dues variants, i ic, i aquí, o bé ubi, on, més rarament. Els primers noms dels protagonistes, llatinitzats com Eduardus, Haroldus, Villelmus o Vilgelmus, o bé Guido, el Gui, són regularment declinats segons la regla. Tanmateix, observem un error a l'escena 34, Villem i de Harold, en lloc de l'ablatiu Villelmo i de Haroldo. Alguns errors de conjugació poden comprometre la comprensió de la història. A l'escena 27, el verb deponent aloquitur, parla, adopta erròniament la forma activa aloquit, que equivale a barbària. En canvi, a l'escena 40, el verb actiu raperen, que robin, es transforma indegudament en raperentur, que els roben. Una certa vacil·lació presideix l'elecció del temps. En la majoria dels textos s'utilitza el passat
amb predilecció pel perfecte. L'imperfect només s'utilitza dues vegades i el present apareix en 18 escenes. El present i el passat es combinen en 3 escenes. Anem ara a descriure la història que s'hi explica a través de l'anàlisi de les imatges. A la primera escena del tapís s'hi representa un palau amb una mena de torre amb una porta de mig punt a l'esquerra i sota un arc o baldaquí de gran amplitud, és a dir, un dosser que se situa sobre el tron dels reis, hi veiem el rei Eduard amb corona flordelisada i el ceptre a la mà, assegut en un tron encoixinat amb lleons als costats i de dimensions més grans que els altres personatges, indicant així la jerarquia. Dos nobles davant seu gesticulen, un d'ells identificat amb Harold. A la dreta, una torre de la que en surten Harold i els seus soldats. Segons la interpretació que en dona el museu, en aquesta primera escena, el rei Eduard encarrega a Harold que vagi al continent a confirmar el duc Guillem, que serà el seu successor al tron d'Anglaterra. Es justificava així la conquesta, la invasió d'Anglaterra per part de Guillem, el qual així hauria simplement reclamat el seu dret, això sí, per les armes. Aquesta lectura, però, respon a la versió de la conquesta segons els cronistes normands, és a dir, a la interpretació dels vencedors de Hastings. La crònica anglosaxona no diu que el rei Eduard hagués fet aquest encàrrec a Harold. Idmea, un monjo anglès de la Christ Church, ho interpreta com que el rei Eduard hauria advertit a Harold quan aquest li hauria comunicat el seu propòsit d'anar a Normandia, que no hi anés, perquè del continent només es podrien esperar desgràcies. L'escena es pot interpretar de diverses maneres, tant en el sentit que el rei fa un encàrrec a Harold, com en el sentit del monjo Idmea, que, havent comunicat Harold el seu propòsit al rei, aquest l'adverteixi d'allò amb què es pot trobar. La imatge, però, resta una mica ambigua, perquè, tot i que sembli que el rei li demani de fer alguna cosa, es pot llegir també en sentit invers, que ell posa en coneixement del rei la seva intenció. L'únic cert és que aquesta entrevista amb el rei fou prèvia al viatge de Harold al continent, però amb quina missió? Segons Howard Bloch, per arranjar un matrimoni, com ho palesaria la presència de la misteriosa dona que apareix amb un clergue, el Giba. També hi podien haver altres motius de tipus diplomàtic, dinàstics, econòmics, ja que en la seva joventut el rei Eduard havia estat exiliat a Normandia. Afirmar que hi anà per dir a Guillem que el rei Eduard l'havia elegit com a successor és només la versió del vencedor de Hastings, la lectura del tapís a partir de les cròniques normandes. Segons Richard Bisolic, Harold no hauria anat a Normandia per acomplir-hi cap missió per encàrrec d'Eduard, sinó que hi hauria anat per iniciativa pròpia per alliberar el seu germà i el seu nebot, que eren hostatges del duc Guillem, i contra el consell del rei d'Anglaterra, que l'advertí de la crueltat de Guillem i que el viatge a Normandia podia esdevenir una ruïna per al regne d'Anglaterra. L'escena, doncs, admet tant que Harold anà al continent enviat pel rei Eduard com que hi anà contra el seu consell. I en qualsevol cas, el que no diu és que el rei li envies per anunciar a Guillem que l'havia escollit com a successor. En l'escena següent, surt de palau una comitiva de genets cavalcant. El duc Harold, muntat en un cavall fosc, més gran i majestuós que els altres, és el que va al davant. Porta un falcó, símbol de cavalleria i de noblesa. Al davant, una munió de gossos, els del davant més petits, com si estiguessin més lluny, precedint la comitiva de cavallers.
i tot just al costat un arbre amb les branques entrellaçades, que serà la forma habitual de separar escenes, com aquí, per separar la comitiva de cavallers de la seva entrada a l'església de Bosham. Harold i un altre home hi entren pel costat esquerre. Abans d'embarcar-se cap al continent, Harold s'encomanà a Déu. Al costat de l'església hi ha un edifici amb teulada piramidal, una mena de llotja, on Harold i els seus homes mengen i beuen abans de partir cap al continent. Mentre mengen, un parell d'homes els avisen que han de partir, un d'ells dalt l'escala exterior que mena a aquest menjador. Comencen a embarcar, dirigint-se cap a les naus, amb les robes arromangades per no mullar-les i els gossos en braços. El qui porta el falcó deu ser Harold. Harold i els seus homes arriben a la terra del comte Guy de Ponthieu. Hi veiem dues naus carregades amb escuts i soldats amb les veles inflades pel vent. En realitat són una de sola en dos moments consecutius. En totes dues comanda Harold, el personatge que està al darrere. En la primera d'aquestes dues naus, un home està enfilat al pal mirant si veu terra i un altre, a proa, està a punt de tirar l'àncora. La nau del davant, ja del tot buida, només amb Harold a proa, i un home amb els peus dins la mar arrossegant la nau cap a la platja. Així que desembarcà a terra, Harold fou capturat pel comte Guy de Ponthieu, que el feu portar a Bohain. Sota la volta d'una gran construcció, Harold, amb l'espasa apuntant cap al terra, és conduït per un soldat davant de Guy, que seu en un tron, amb l'espasa alçada i un soldat al seu darrere gesticulant. Darrere la columna de la part posterior de la sala es veu un personatge amagat que espia el que hi deu passar. Tot seguit, hi ha tres escenes que s'han de llegir en sentit invers, és a dir, de dreta a esquerra, amb la qual cosa sembla que es vulgui donar èmfasi al que relaten. Aquesta seria la primera seqüència. Hi veiem el missatger, en actitud de súplica, davant del duc Guillem entronitzat. Darrere aquest hi ha un castell o palau, que ha de ser el seu de Bayeux, amb torres als angles i una cúpula central, i entre les torres i la cúpula un seguit de sentinelles. Sembla que l'acció és la següent. Després d'escoltar el missatger, Guillem ordena que vagin a rescatar Harold i ho ordena als dos homes dempeus que hi ha darrere del missatger, amb el cabell tallat a la manera dels normands, és a dir, amb la nuca pelada i el tall de cabell molt amunt, contràriament als anglesos, que duen el cabell més llarg pel darrere i sovint també porten bigoti. Porten llances i escuts, on s'hi veu un drac alat, el mateix que apareix en els missatgers al galop de l'escena del costat a l'esquerra, que és la següent, la qual cosa permet clarament d'identificar els uns amb els altres. En la segona de les escenes d'aquesta seqüència, que llegim a la inversa, la dels missatgers, s'hi representa la rapidesa aconseguida per la posició dels cavalls, així com per la dels missatgers, les seves llances i els cabells disposats cap endarrere. En la tercera de les escenes hi veiem els dos emissaris davant del comte Guy, que ostenta una estranya arma, una destral, el pal de la qual arriba fins al terra i se'ls està escoltant. Un nan subjecta els dos cavalls dels emissaris, identificat com a Turol, és a dir, un dels vassalls del bisbe Udo. Al marge inferior s'hi plasmen unes escenes agrícoles, potser per assenyalar la durada de les negociacions entre els emissaris de Guillem i el comte Guy perquè accedeixi a l'alliberament de Harold. Al final d'aquesta negociació, el comte Guy de Ponthieu porta el seu hostatge Harold a Guillem, duc normand. Guy és qui va al davant, seguit de Harold amb el falcó. Tanquen el seguici quatre soldats amb llances.
Al seu encontre hi ve el duc Guillem amb la seva comitiva, seguit de tres dels seus soldats, el del seu darrere amb un drac a l'escut, com el que duien els missatgers que envia a Guy, probablement perquè sigui més evident la seva identificació. El darrer soldat assenyala cap a la dreta, és a dir, ens indica què farà Guillem a continuació, és a dir, durà Harold al seu palau, mostrant-nos, doncs, on continua l'acció. Observem alguns detalls. El comte Guy, emposat altiu i orgullós, amb el braç assenyalant a Harold, i Guillem, al seu davant, amb mantell roig i les ínfules darrere del seu cap que ajuden a subratllar la seva autoritat, li ordena el que ha de fer. Guillem cavalca un gran i magnífic corser ocre, mentre que el de Guy, negre, té les orelles de ruc. És una manera irònica de presentar el personatge i la seva actuació. Aleshores, el duc Guillem anà amb Harold al seu palau, una sala embarcada a la part superior on parlamentaren. Harold està parlant i assenyala cap a un soldat del seu darrere, el qual, per la barba i tall de cabell, és un anglosaxó i no un normand. Segons Richard Bisolic, aquest soldat deu ser Hakon, el nebot de Harold i hostatge de Guillem, l'alliberament del qual, segons aquest autor, hauria estat la raó del seu viatge al continent. Darrere d'aquest soldat, sigui o no Hakon, armat amb llança i escut, els altres tres que hi apareixen, amb el tall de cabell molt alt al clatell com el de Guillem, han de ser normands. Aquí s'insereix una escena de significat no ben aclarit, la del clergue i una dona. Segons la versió oficial, és Aelgiva, la filla de Guillem, promesa en matrimoni a Harold. Però hi ha qui defensa el contrari, que sigui la germana de Harold, promesa en matrimoni a Guillem. En qualsevol cas, sembla que es desenvolupa en una estança del palau i, per tant, ha de tenir relació amb l'anterior. L'acció del clergue no sembla la benedicció a un projectat matrimoni, sinó més aviat un signe de coacció o d'obligació. A subratllar el marge inferior, on apareix un home nu amb els genitals molt grans, la qual cosa indicaria que l'acció, sigui quina sigui que faci el clergue, té una certa càrrega eròtica. Tot seguit, es veu l'expedició del duc Guillem al mont Saint-Michel, on els acompanya Harold, que salva uns soldats de les arenes movedisses del riu Cosnon. I seguidament, continua l'expedició del duc Guillem i la seva host a Bretanya, atacant el castell de Dol, situat sobre un monticle. Mentre els soldats de Guillem ataquen el castell, el duc bretó Conan es despenja per l'altre costat amb una corda, és a dir, fuig. Després, els soldats de Guillem ataquen Rennes, amb cota de malla i casc amb protecció nasal i armats amb llances i escuts. Tot seguit, els soldats s'encaminen a Dinant, on aconsegueixen la rendició del duc Conan, que lliura les claus del castell, una fortalesa sobre una muntanya, amb una muralla o palissada que sobresurt a la part superior i dins d'ella una torre o palau. A sota del castell, dos atacants s'hi acosten amb torxes enceses per calar-hi foc. Pel darrere, el duc Conan lliura les claus a Guillem, lligades a la punta de l'estendard. Després de la campanya victoriosa de Bretanya, Guillem, abans de retornar al seu palau de Bayeux i agraït per l'ajuda de Harold, l'arma cavaller seu. Es veuen tots dos dempeus, Guillem a l'esquerra, amb cota de malla i l'elm posat. La os de Guillem, amb ell al capdavant, s'encamina al palau de Bayeux, vestit sobre un petit turó. Palau on Harold
prestarà el jurament. Escena aquesta que els cronistes normands interpreten com la traïció de Harold. És la traïció el que representa realment aquesta escena o només és la perspectiva dels cronistes normands, és a dir, dels vencedors? El jurament té lloc davant del duc Guillem entronitzat amb l'espasa alçada i amb la mà esquerra assenyalant cap al reliquiari i cap a Harold. Guillem l'havia armat cavaller i ara Harold li jura fidelitat. És estrany, però, que aquest no estigui agenollat i que el jurament es faci entre dos reliquiaris o altars. Podria indicar el seu dubte entre quedar-se a Normandia al costat del duc Guillem, que l'havia armat el seu cavaller, o retornar a Anglaterra al costat del seu rei Eduard? O la seva posició entre dues fidelitats, la deguda a Guillem, que l'havia ajudat a alliberar-lo de Guy de Pontier, i que l'havia armat el seu cavaller i la que devia el rei Eduard? Recordem que en el feudalisme un vassall ho pot ser alhora de dos senyors i en prestar jurament de fidelitat a un d'ells ha de fer constar que l'ajudarà contra tothom excepte contra l'altre senyor. És una manera de poder estar al servei de dos senyors i de garantir un cert ordre de fidelitats. És per això que Harold, al contrari del que pretenen les cròniques pro-normandes, no trencarà cap jurament ni cap fidelitat. Serà, per contra, Guillem qui ho farà, quan s'alci en guerra contra Harold perquè el pacte feudal obligava tant el senyor com el vassall. Tot seguit, Harold retorna a Anglaterra al costat del rei Eduard. Es veu el vaixell i Harold, sota el pal de l'embarcació, mirant cap a l'illa, on hi ha una torre amb un sentinella que pel gest sembla proclamar el seu retorn. Dels dos soldats que hi ha cavalcant cap a la dreta, és probable que el del darrere sigui Harold, per la capa que com a noble el distingeix. A l'escena següent, Harold visita el rei Eduard per presentar el seu relat al seu senyor. Les escenes següents s'han de llegir altra volta de dreta a esquerra, per tal que el lliurament de la corona a Harold s'interpreti com a conseqüència de les disposicions testamentàries del rei difunt. Les escenes llegides de dreta a esquerra són les següents. L'agonia i la defunció del rei tenen lloc a Palau, en dues escenes consecutives. A dalt, el rei Eduard s'està morint, envoltat dels seus fidels, entre els quals Harold. La reina Edith, la muller d'Eduard, plora als peus del llit amb un gest de plany molt característic. Hi assisteix encara un quart personatge que, pel pentinat i la vestimenta, s'identifica com a prevere. I a sota, la defunció del rei. Mig amortallat i sense corona, però amb el rostre encara a la vista, els ulls tancats, es troba estès sobre un jaç. El preparen per al funeral i l'enterrament. Tot seguit, a l'esquerra, la processó funerària cap a l'església de Westminster, on serà enterrat. Duen la llitera amb la mortalla del difunt, quatre portadors al davant i quatre al darrere. I, darrere d'aquests, es veu un grup de clergues, si hem de jutjar per la tonsura eclesiàstica. Sota el palanquí amb la mortalla reial, hi ha dos homes representats més petits amb un parell de campanes cadascun. Són els que anuncien que passa el seguici funerari del sobirà. L'església abacial de Westminster està representada en secció longitudinal, de manera que veiem les arcades de la nau sobre les quals hi ha unes finestres i un teulat aiguavessant, així com el creuer i el cimbori. A la teulada del presbiteri hi ha un home enfilat que hi col·loca el panell, amb la qual cosa se'ns està dient que l'edifici s'estava acabant de construir. La història continua amb la coronació de Harold com el seu successor. La inscripció és significativa, ja que, a continuació de la que diu que el rei Eduard
s'adreçava als fidels i trobem escrit que atorgaren la corona reial a Harold, és a dir, que es presenta com si fos la voluntat que el rei, abans de morir, expressà als seus propers. L'escena té lloc fora de palau, on s'hi veuen dos representants de la noblesa d'Anglaterra, un dels quals, el del darrere, que assenyala cap a l'escena anterior com si fes el que se li hagués ordenat, és a dir, com si executés les darreres voluntats del rei difunt, lliura la corona reial a Harold. L'escena següent ens mostra l'estança interior d'un palau amb Harold ja entronitzat al centre, amb la corona reial posada i el ceptre i l'orbe o símbol de sobirania heretat del món antic i coronat per una creu, emblemes del poder del sobirà a les mans, amb posat rígid i solemne. Ha canviat el seu vestit curt per una túnica talar i duu una capa subjectada sota el mentó, com la que duia el rei Eduard quan rebé Harold tot just retornat d'Anglaterra. A banda i banda del nou sobirà, hi ha, a l'esquerra, dos laics, nobles que li lliuren l'espasa reial. I a l'altra banda, hi ha un eclesiàstic vestit amb una mena de casulla o capa pluvial amb l'estola i el maniple, identificat per la inscripció amb l'arquebisbe Stigand, el primat de l'església anglesa que assistí a la coronació de Harold. En una mena de nau lateral hi ha el poble, és a dir, un grup d'homes, tots amb faldilla curta, laics per tant, i sense capa, que són testimonis d'aquest episodi en què Harold, amb la corona, acaba de rebre les darreres insígnies reials, mentre Stigand, al costat, oficia la seva pregària. A aquesta representació de la coronació de Harold ha envaït el marge superior en el qual, normalment, hi havia la representació d'un bestiari fantàstic. Indica, doncs, que ens trobem en una escena cabdal. En una mena de porxo o cobert dins de palau, s'hi troben uns homes que miren l'aparició d'una rara estrella al cel que ocupa la part del marge superior. Es tracta del cometa Halley, que va aparèixer el 24 d'abril del 1066. A continuació, es veu la sala del palau on Harold seu entronitzat amb la corona i un llarg ceptre, escoltant les notícies que li porta un missatger que assenyala cap a baix, on, al marge inferior, hi ha unes barques buides surant en la mar. És una certa interpretació del presagi del que significa l'aparició del cometa el que li està explicant? L'episodi següent, separat per arbres, mostra una nau anglesa que va a la terra del duc Guillem. S'ha dit que són espies normands que van a advertir Guillem del que s'esdevenia a Anglaterra, però la nau, segons la inscripció, és anglesa. S'ha d'interpretar en el sentit que foren anglesos, informadors o missatgers, els qui anaren a Normandia a informar, doncs, el duc Guillem. Són emissaris de Harold? O més bé partidaris de Guillem com a successor d'Eduard al tron d'Anglaterra? Les dues opcions són possibles. A continuació, Guillem ordena construir les naus, se suposa que per a la conquesta d'Anglaterra. El veiem entronitzat dins el seu palau, acompanyat per un clergue. Guillem sembla vacil·lar davant del que li proposa el clergue, que s'ha identificat amb Odó, el seu germanastre i conseller. La gestualitat és força clara. És Odó que mana, per bé que, segons la inscripció, és Guillem qui ordena de construir les naus. Tot seguit, comença la construcció de la flota de l'armada de Guillem per envair Anglaterra. Primer, hi ha la tala de la fusta i del bosc, i després, la construcció de les naus. La tala dels arbres està representada en seqüències, de manera que fa la impressió que la tala va progressant. Es veu un bosc i uns homes que, amb destrals,
es disposen a tallar o ja tallen els arbres. El primer d'ells s'acosta a tres arbres amb la destral agafada amb les dues mans, tot agafant força per assestar un bon tall. El segon mira cap enrere, cap al primer dels destralers, amb qui sembla parlar. S'apropa a un arbre que ja té quasi totes les branques tallades. Un tercer buscater talla un altre arbre amb la destral i el quart, a partir dels arbres, en fa taulons, donant idea de la molta quantitat de fusta tallada. Es mostra al costat la construcció dels vaixells, amb dues naus i fusters que hi treballen. Una nau més petita, com si estigués més lluny, està també en plena construcció, amb tres operaris que hi estan treballant. Al costat mateix, separades per un arbret, hi ha tot un seguit de naus ja acabades. Algunes d'elles són arrossegades per uns homes que tenen les cames i els peus nus dins de la mar, on les estiren per mitjà d'unes cordes. A continuació, després d'una mena de llotja, hi ha tot un seguit de camàlics carregats amb cordes de malles que porten entre dues persones, tot evidenciant així el pes de l'arnès metàl·lic amb armes, espases, llances, cascos i alguna destral. N'hi ha un parell que porten una bota de fusta i una altra una mena de gran bota de vi i una destral. S'hi veu també un carro carregat amb una bota de vi enorme arrossegada per dos camàlics. El carro va ple, a més, de llances i espases, és a dir, que porta vi i armes com resa la inscripció. Finalment, el duc Guillem s'embarca i amb una flota immensa travessa la mar i arriba a Pevensey. Es veuen primer uns genets precedits pel duc Guillem muntat en un corser negre seguit de quatre cavallers armats amb escuts i llances que s'encaminen cap a la platja i les naus representades a continuació en dos registres. Un de primer pla amb els vaixells més grans, 9 en total, el primer dels quals a mà dreta ja ha arribat a terra amb un home fent-ne baixar els cavalls, i un altre en la llunyania amb tres naus representades molt més petites per tal de poder suggerir la magnitud de l'estol que Guillem ha enviat per conquerir Anglaterra. Per subratllar aquesta importància, tot el registre superior és envaït pels vaixells de l'estol de Guillem. Una de les naus, major que les altres i en posició central, du a dalt del pal un estendard amb una creu, que ha de ser l'estendard que rebé del Sant Pare un signe de l'aprovació de Roma. Arribats a terra, els cavalls i els soldats i el seu armament són descarregats de les naus. Per què fou a Pevensey on desembarcaren? El lloc, com a port natural, oferia moltes garanties. Moltes de les invasions històriques vingudes del continent van desembarcar en aquest port, que vers el 293 havia estat fortificat pels romans. I de seguida, els soldats s'apressen cap a Hastings a requisar viandes. Un dels soldats porta la llança en posició d'atac. Potser és Wadar, un dels vassalls del bisbe que és el que vigila la ràtzia del menjar. Tot seguit, la carn es cuina i se serveix. Crida l'atenció el joc de paraules, que no deu ser pas innocent, que la paraula ministri estigui escrita a sota de ministra verum i que estigui escrita no pas en negre, com les altres inscripcions, sinó en vermell. La policromia de les inscripcions podria ser una característica de l'escriptori del monestir de Sant Agustí de Canterbury. Fins ara, totes les inscripcions han estat escrites sempre en negre. En canvi, en endavant, veurem que el vermell també hi apareix alternadament i que fins i tot, en alguns casos, l'alternança és de lletres, cadascuna escrita d'un color diferent.
i veiem una mena de safata amb aus i altres viandes a l'as, sota la qual hi ha una olla al foc vigilada per dos homes. A la dreta, un home amb barba blanca i corpulent que no du el tall de cabell dels normands controla una mena de graella de la qual en retira les viandes que va posant en una altra safata. Al seu costat, dos homes es van passar els asts amb les aus i la carn i el segon els passa a la taula que hi ha dins de la fortalesa de Pevensey. El bisbe, entaulat i presidint una taula circular, amb tres persones a la seva dreta, una de les quals deu ser Guillem, i dues més a l'esquerra. El prelat és la figura més gran de les representades i s'identifica pel pentinat en tonsura, per la vestimenta, amb una capa lligada amb un fermall i perquè fa el gest de benedicció amb la dreta. Aquest sopar pot ser una crítica oberta a l'actuació del prelat. Arribats a Anglaterra, la vigília de la batalla, no hi ha cap pregària, cap missa, res que encoratgi els soldats a actuar sota la protecció de Déu. Només un bon àpat, amb viandes requisades, que el bisbe beneeix en una paròdia del Sant Sopar. I perquè no hi hagi cap dubte de qui és el prelat que beneeix, el personatge que seu a la seva esquerra assenyala el nom del bisbe, Odó Bisbe, que ja ha escrit a dalt sobre l'escena del costat, reunit amb Guillem i Robert. Situats dins una estança amb coberta piramidal, entronitzats o asseguts en un mateix setial i tots tres amb reposapeus. La inscripció els identifica. Guillem és el del mig, representat una mica més gran que els altres dos, amb l'espasa aixecada, tot gesticulant amb les mans i mirant cap al bisbe. Robert vesteix com els laics, cenyit a la cintura i amb faldilla curta. Té l'espasa posada en horitzontal cap enfora de la tenda. Pel gest de tots tres s'infereix que qui mana, qui comanda i dicta què s'ha de fer és el prelat. Veiem ara dos moments d'una mateixa acció. En la primera, l'home amb la banderola amb la creu dona ordres a uns homes que porten unes pales. En la segona, veiem també un home, que no sabem si és el mateix, perquè, tot i que ho sembli, el pentinat és diferent, però ostenta la mateixa banderola amb la creu i assenyala cap als cinc homes que, en plena acció d'excavar i amuntegar la terra, construeixen un castell. Podria ser Robert de Mortain, l'altre germanastre de Guillem, fill de llur mare, Arlef de Falaise, un cop maridada amb Erluen de Courteville, pare també d'Odó, o potser és el mateix Guillem, perquè a l'escena següent el trobarem vestit d'aquesta manera. El castell és construït sobre un monticle o turonet rodó, amb capes de diferents colors. Es tracta del castell que feu vestir Guillem tot just conquerida la ciutat. A les dues escenes que veiem a continuació, la segona ens mostra allò que es diu a la primera. I a la primera, Guillem, entronitzat en un setial, rep un missatger que li porta notícies de Harold. En la segona, s'hi veu com dos homes calen foc a una casa d'aparença noble, de la qual surten agafats de la mà una dona i un nen. La seqüència d'aquestes escenes indica què és allò que li conten de Harold a Guillem, que fa cara de sorprès de no acabar de creure's allò que li diuen. Aquesta doble escena ens està mostrant que a Guillem el van haver de convèncer del comportament malvat de Harold. I això, si més no, tal i com ho mostren les imatges, era vital perquè Guillem donés l'ordre de fer la guerra a Harold, que és el que veurem a continuació. L'escena següent ocupa una gran extensió, més de tres vegades les de les dues escenes anteriors. Primer, s'hi veu el castell de Hastings, amb la porta oberta i dempeus a fora Guillem. Tot seguit, hi ha tres arbres amb les branques encreuades i els troncs vincladissos
que actuen com a element de separació amb el que ve a continuació, que és el gran exèrcit de Guillem amb tots els soldats muntats a cavall que s'encaminen cap a la guerra. S'hi compten 8 cavalls, sobreposats lleugerament, que no corresponen exactament als cossos, recurs per indicar multitud, perquè també són més els soldats que els cavalquen, 10 en total. Tots els soldats van armats, amb les cotes de malla i cas, com el de Guillem, amb protecció nasal, però sense les ínfules. Al davant d'aquest cos de cavalleria hi ha 3 soldats més que cavalquen amb les llances i els estendards estesos endavant, com indicant un moviment més ràpid. Componen l'escena 3 personatges, 3 soldats a cavall, 2 que venen en la mateixa direcció que els anteriors, és a dir, de l'esquerra cap a la dreta, en el sentit de la narració, i el tercer que els ve a trobar amb el cavall encarat al d'ells. Aquest és Vital, com ho diu la inscripció, interrogat per Guillem, o potser per Odó, sobre si ha vist l'exèrcit de Harold. Vital era un altre vassall del prelat que l'acompanyà en la conquesta d'Anglaterra i n'obtingué terres i beneficis. Munta un cavall negre i arriba al galop, tot assenyalant amb la mà cap enrere, tot responent a la pregunta que se li fa. A la seva dreta, 2 soldats que també van armats i al galop, dalt d'una muntanya o petita elevació, sembla que són de l'armada de Guillem. A la dreta del turonet, uns arbres configuren elements de paisatge i alhora separen una escena de l'altra. A l'escena següent, al peu dels arbres i del turonet, hi ha un soldat que amb la mà com a visera mira més enllà de l'arbrat. Tot seguit, el mateix soldat, en posició clara d'haver corregut, d'estar en moviment encara i pel gest de rapidesa i preocupació, informa al rei Harold del que ha vist, l'informe de la presència de l'exèrcit de Guillem i dels seus moviments. El rei Harold va muntat en un cavall negre com el de Guillem i el gest és d'alarma. L'escena següent té una llargada insòlita, probablement per demostrar l'amplitud, la magnitud de les forces del duc Guillem, el qual arenga els seus soldats. Els diu que es preparin virilment i sàviament per a la guerra contra l'exèrcit dels anglesos. És interessant que aquí es digui no pas l'exèrcit de Harold, com fins ara es mencionava, sinó l'exèrcit dels anglesos. Sembla, doncs, que el tapís es va confeccionar com a obsequi per a Guillem quan ja era rei d'Anglaterra i es volia posar en evidència el comportament poc decorós i arbitrari d'Odó. L'exèrcit de Harold va a l'encontre de l'armada de l'invasor, però és un exèrcit que encara lluita a peu, perquè no ha après encara la tècnica i la tàctica militar de la guerra a cavall. Així, enfront de l'exèrcit de cavalleria, hi ha un exèrcit de llancers i ballesters a peu que lluita en falanges compactes protegit rere els seus escuts. L'armada invasora, la del normand Guillem, acorrala les tropes dels anglesos. Aquest és un dels aspectes de la lluita que fan difícil de pensar que el tapís és un cant a la glòria de Guillem, perquè acorralar l'enemic d'aquesta manera, mostrant-lo inferior en soldats i en armes i en estratègia militar, no és pas cap acció heroica. És, simplement, superioritat militar i tàctica, que és el que mostren les imatges. En el moment de la topada d'un i altre exèrcit, tan desiguals, al marge inferior hi desapareix la fauna i les faules i comença a ser envaït per cossos de soldats morts amb espases i llances clavades i cossos mutilats. El moment següent de la batalla mostra la mort dels germans del rei Harold, Lewin i Gett, soldats d'infanteria, que es troben acorralats per 2 cossos de cavalleria de l'exèrcit de Guillem que els fereixen i els hi tallen el cap. Es mostra, a continuació, que uns i altres, anglesos i francs,
moren en la guerra. A subratllar que s'anomena francesos o francs i no normands els soldats de Guillem. Segurament és així perquè l'exèrcit de Guillem integrava tropes de diverses regions de França i no només de Normandia. L'escena és molt cruenta. Comença per uns cavalls caiguts amb els seus genets en escorços i posicions difícils, un d'ells amb la cua i les potes del darrere en l'aire, tot evidenciant així la duresa extrema de la lluita, la hostilitat i la força de les tropes illenques enfront d'aquest exèrcit invasor molt més ben dotat. Al marge inferior, juntament amb els cossos de soldats morts, hi apareixen els de cavalls, en el moment de caure o caiguts. També els anglesos de dalt del turó cauen morts. Davant l'ímpetu dels anglesos, els francesos fugen, hi ha una desbandada, però tant Odó com Guillem reaccionen. El bisbe, vestit com un soldat, tot i que sembla que està dempeus, va muntat en un cavall fosc. Arenga les tropes amb el bàcul a la mà dreta, encarant-se als soldats que fugen. Utilitza l'emblema de la seva autoritat episcopal per a finalitats bèl·liques. Immediatament reacciona Guillem, traient-se el cas perquè el reconeguin els seus soldats que el creien mort. Un soldat que hi ha rere seu, el que du un estendard, és el comte Eustaci de Bolonya, un antic feudatari i amic del bisbe que també l'acompanyà a Anglaterra i que després s'hi enemistà. Segons Bridgefort, aquest comte Eustaci hauria encarregat el tapís quan, en amistat ja amb el bisbe, cercava un motiu per congraciar-s'hi de nou. Però la presència del comte Eustaci al costat de Guillem en aquest moment crucial el postula com un dels seus amics, qüestionant d'aquesta manera la hipòtesi de Bridgefort. El marge inferior del tapís està ple de 23 arquers en posició de disparar les fletxes dels arcs que porten. Un cop que Harold s'ha mostrat a les seves tropes, els francesos tornen a la batalla, tornen a l'atac. Són 5 soldats al galop, brandant les espases, els qui escometen els anglesos que fereixen amb les llances i les espases. Els petits arquers del marge inferior també els escometen amb les fletxes dels seus arcs, que els anglesos tenen clavades als escuts i al cos. La impressió és que les tropes angleses, representades aquí per un grup de 5 soldats, són atacades per totes bandes. Dels 5 soldats, 3, amb els escuts incrustats de fletxes, lluiten amb els atacants que els arriben per l'esquerra, tots soldats a cavall. Un altre cau mort o ferit al terra, amb una fletxa clavada al rostre, i el cinquè, també amb l'escut ple de fletxes, rep un cop mortal amb l'espasa per un cavaller que va assegut no sobre la sella, sinó sobre el coll del cavall, com si en la violència de la lluita s'hi hagués desplaçat. El fet de mostrar, fins i tot en els marges, que l'exèrcit anglès és acorralat, és una manera de començar a indicar al final de la batalla la desfeta total de l'exèrcit de Harold. Desfeta que continua encara més a la dreta. Darrere del soldat a cavall amb el drac a l'escut, les tropes de Guillem continuen matant els anglesos. Com aquest soldat descavalcat que agafa pels cabells un home sense arnès i desarmat a qui està a punt de degollar. A continuació, un altre soldat francès en ple galop i la llança a punt d'atacar es dirigeix contra un petit reducte de les tropes angleses que protegeixen Harold, el seu rei, i que cauran abatuts per les armes dels atacants. L'actitud dels anglesos ja no és ofensiva, ara és més aviat defensiva. Al marge inferior, l'espoli dels cadàvers ja ha començat. Però el més important de tot aquest episodi és la mort de Harold, el seu rei, que cau ferit amb una fletxa que se li clava a l'ull i que ell prova d'arrencar-se. La llegenda, probablement forjada en la resistència a l'invasor,
pretenia que Harold, ferit amb la fletxa a l'ull, hauria sobreviscut. I la desfeta total de l'exèrcit dels anglesos continua amb un grup de soldats que, tot i que es defensen amb les destrals rere els seus escuts, cauen abatuts en la lluita. Finalment, els anglesos fugen. Ho veiem en aquesta darrera escena en què un grup de soldats amb llances, espases i arcs en posició d'atac marxen cap a la dreta. Al marge inferior, l'espoli dels cadàvers ha donat pas a cossos nus i molts d'ells mutilats i alguna espasa trencada. A la dreta de l'arbre hi ha dos registres, separats per una línia irregular de terreny. Al de dalt, els anglesos fugen, a peu i un a cavall. Tres d'ells sembla que porten un ceptre, un dels quals, el que camina al davant, amb la mà dreta prova d'arrencar-se la fletxa de l'ull. Es tracta potser del rei Harold? El fet que els dos del darrere també portin ceptre representa potser un moment anterior al de la fugida? I a més, el que va a cavall al davant de tots ells sembla també que provi d'arrencar-se la fletxa de l'ull. És que es vol insistir que Harold sobrevisqué a la batalla o que Harold encara era viu? A sota la línia de terra es veuen dos homes a cavall que amb fuets escometen les bèsties per córrer més. Són també fugitius o són els perseguidors? Al davant d'ells, però sense que ells el vegin perquè està amagat entre unes lianes, un home se'ls mira amb temor i prevenció, expressats al seu rostre. És que això vol indicar que els genets, que no duen l'arnès del cavaller, són potser francesos i simplement corren pel país que acaben de conquerir? Aquesta darrera escena, conservada del tapís, ha estat trencada de manera irregular, la qual cosa és força estranya, atès que totes les costures de la peça són rectes i finíssimes, tant que ni es veuen. Potser algú n'arrencà la continuació. Va ser una agressió? Finalment, passem a les diverses lectures i interpretacions que es fan del tapís. Segons una lectura habitual, el brodat reflecteix el punt de vista normand de la història i constitueix una obra didàctica destinada a legitimar als ulls del poble la invasió de Guillem, el seu ascens al tron i la justesa del càstig infligit a Harold, representat com un enganyós, perjur, renegador d'un jurament sagrat. El tapís és, doncs, una narració moralitzadora que presenta el triomf del bé, el bon duc Guillem, sobre el mal, el dolent rei Harold. Però el tapís també deixa una mica de marge el punt de vista anglès. Harold, el perjur, està en el punt de mira des del començament del brodat. El veiem resant a Déu a Bosham abans de la seva marxa cap al continent. Salva dos normands del riu Kesnan. I la seva coronació demostra que és un rei legítim i les inscripcions durant la batalla demostren la seva dignitat com a rei. Així, el tapís, més enllà d'un punt de vista normand general, permet una lectura plural, anglesa o normanda, sobre aspectes secundaris. Com hi és representada la batalla de Hastings? És, en primer lloc, una lluita desigual entre un exèrcit molt nombrós en tropes i molt ben armat, amb la cavalleria com a cos d'atac, i una infanteria saxona, exigua i atacada per tots costats. Però el que hi ressalta, sobretot, és que es tracta d'un veritable carnatge. Observem el marge inferior. Abans de Hastings, conté un bestiari procedent de faules, alegories profanes i diversos aspectes de la vida. A partir de la batalla, tots són cossos esquarterats i mutilats i soldats fent-ne botí. Ens dona la imatge d'una massacre de la que en són víctimes els anglesos, que es mostren encerclats per un exèrcit molt més gran i imponent dels normands, principalment de la cavalleria normanda, amb un major domini de la tàctica militar, i als marges l'espoli escandalós dels cadàvers no té res d'heroi ni d'edificant.
no sembla tractar-se d'una gesta heroica de la qual Guillem pogués vanagloriar-se. És la victòria d'un exèrcit que d'entrada ja era superior al del seu enemic, que es presenta acorralat i amb un nombre desigual de forces. I per això es fa difícil admetre que sigui un monument triomfal. Una primera lectura, com hem dit, l'atribuïa a la reina Matilde. Als primers decennis del segle XVIII, Dom Bernat de Montfaucon associava la confecció del tapís a la reina Matilde, la muller de Guillem el Conqueridor, i per això l'anomenava tapís de la reina Matilde i es deia que havia estat brodat per ella, ajudada de les dames de la cort. L'origen d'aquesta lectura es troba, de fet, en una mala interpretació de les cròniques contemporànies del Conqueridor, on se diu que la seva muller, la reina, tenia a la cambra tapissos on es glossaven les gestes dels herois de l'antiguitat i també de Guillem, el seu espòs, hom la relacionà amb el tapís. Posteriorment, s'ha comprovat que no poden ser-ho perquè, entre altres coses, al brodat de Bayeux no hi apareixen herois de l'antiguitat, ni tampoc és fet amb materials preciosos com ho eren aquells esmentats en les cròniques, és a dir, de seda, or i pedreria, sinó força més humils, de llana i de lli. Però el costum d'anomenar-lo tapís de la reina Matilde ha estat tan tenaç que fins i tot en l'actualitat encara es coneix amb el nom de tapís de Bayeux i no pas brodat de Bayeux. Una segona lectura és la que està vinculada al bisbe Odó de Bayeux com a comitent de l'obra. Descartada l'autoria de la reina Matilde, la tesi actual és que el comité hauria estat Odó, bisbe de Bayeux, germanastre de Guillem el Conqueridor i lloctinent seu a Anglaterra, on havia rebut el ducat de Kent, el castell de Dover i innombrables altres possessions. El prelat tingué el país ocupat militarment i exercí una repressió ferotge. El 1082, per causes que encara no han estat ben aclarides, però que es relacionen amb la seva ambició desmesurada, Odó caigué en desgràcia i fou destituït i empresonat. Guillem el Conqueridor, ni en el seu llit de mort, al setembre del 1087, no volia alliberar-lo i només hi consentí després que els seus marmessors hi insistissin molt, tot advertint-los, però, que Odó era un tirà i el pitjor opressor dels anglesos, i que seria causa de mort i de destrucció. Un cop alliberat, Odó es revoltà contra Guillem Rufus, el fill segon de Guillem, i hereu seu al tron d'Anglaterra, però fracassà. Aleshores, s'embarcà en la primera croada i morí a Palerm, camí de Jerusalem, el 1097. Aquesta opció, que el comitent fos el bisbe Odó de Bayeux, que encara és vigent, fou defensada en primer lloc per Honoré François Delaunay al 1824, quan es dubtava que una obra que incloïa escenes de nus i de sexe als marges pogués haver estat obra de dones de bona reputació, i es justificava pel fet que el brodat s'hagués conservat a la catedral de Bayeux pel protagonisme que li atribueix a Odó en la conquesta d'Anglaterra, que no es correspon amb cap altra font, pel fet que el tapís associa el jurament de Harold a Bayeux i perquè alguns personatges que hi apareixen, com hem dit, Guadar i Vital, eren vassalls d'Odó i tenien terres pel bisbe al comtat de Kent. David Bernstein, El misteri del tapís de Bayeux, demostra que el brodat només podia haver estat fabricat a Anglaterra, i concretament a Canterbury, en concret a l'abadia de Sant Agustí. Però per a ell continua sent una paradoxa que no s'explica que si Odó és el comitent del tapís, aquest sigui obra anglesa. És a dir, en altres paraules, com és que el vencedor escollí els derrotats per contar la seva derrota? Bernstein troba paradoxal que l'obra hagi estat confeccionada, pensada i dissenyada a Anglaterra i per anglesos, pels anglesos vençuts. Després de reconèixer que els fets
segons la narració del tapís, divergeixen en molts detalls de les cròniques normandes, arriba a la conclusió que l'artista aconseguí d'introduir-hi un missatge subversiu. Perquè si és un monument triomfal per commemorar la conquesta d'Anglaterra, com és que el brodat dedica tanta atenció a Harold, el derrotat de Hastings? I és més, com és que a partir del moment que és coronat, sempre hi és anomenat rei dels anglesos? Cal recordar que les cròniques normandes pretenen que l'únic hereu legítim al tron d'Anglaterra era Guillem, l'escollit pel rei Eduard com a successor. En proclamar Harold rei dels anglesos, el tapís rebat la teoria que Guillem fos l'únic hereu legítim al tron d'Anglaterra, és a dir, rebat el que proclamen les cròniques normandes. Andrew Bridford, a 1066, La història oculta del tapís de Bayeux, escrit el 2004, argumenta que el tapís no pot ser obra d'Odó i que de cap manera és propaganda normanda. Defensa que el comitent fou el comte Eustaqui de Boulogne, un dels quatre personatges que occiden Harold, comte que ha representat el tapís. Segons aquesta versió, Eustaqui l'hauria fet confeccionar per a congraciar-se amb Budó, després que el 1067 hagués intentat assaltar el castell de Dover, possessió del prelat. La versió és la de Carolina Hicks, que considera com a comitent a la reina vídua Edith, la muller d'Eduard, que al tapís és representada plorant als peus del rei Moren i tenia relació amb els monestirs femenins anglesos. Una darrera hipòtesi afirma que el tapís fou un present de l'arquebisbe Lanfranc per al rei Guillem i argumenta que el fet que al tapís es presenti la legitimitat de Harold com a rei dels anglesos impossibilita que el comitent fos el bisbe Udo, ni tampoc ningú dels seus, és a dir, no podia haver estat tampoc el comte Eustaqui de Boulogne, que era un dels seus homes per congraciar-se de nou amb el prelat. Els normands sempre van presentar Harold com a impostor, perquè així justificaven la seva invasió d'Anglaterra, que aleshores haurien posseït per dret legítim i no per dret de conquesta. Però el que presenta el tapís és la història de la conquesta i de la derrota de Harold, rei dels anglesos, on Odó no hi surt gaire ben parat, justament per l'ús indegut de les seves prerrogatives episcopals. Aquesta hipòtesi té a veure amb la caiguda en desgràcia del bisbe Odó el 1082 i amb el seu empresonament per part del rei per causes que es relacionen tant amb la conducta brutal i despietada que el prelat havia tingut a Anglaterra com amb la seva ambició desmesurada, conducta que comprometia l'estabilitat sencera del regne. El mateix rei Guillem, al seu llit de mort, pressionat perquè accedís a alliberar Odó de la presó, afirmà que ell havia empresonat no un bisbe, sinó un tirà, i que si era alliberat, pertorbaria el regne sencer i en portaria milers a la destrucció. I tot i així, al final, pressionat, l'alliberà, i aleshores Odó, entre altres fets, assaltà el monestir de Sant Agustí a revoltar contra el nou rei Guillem Rufus, el fill del conqueridor. Davant d'aquests fets, ens preguntem si aquesta crònica en imatges no hauria pogut haver estat utilitzada d'alguna manera en contra d'Odó, bisbe de Bayeux i vicerregent de Guillem a Anglaterra, tirà odiat pels anglesos i home dubtós des del punt de vista moral i ètic. El tapís de Bayeux no és una obra per anar penjada a la paret, sinó per ser contemplada de prop, com a molt a un metre o metre i escaig dels ulls. Anava, doncs, destinada a algú que no sabia llegir, o que no en sabia prou, com ara Guillem el Conqueridor, que era illetrat. Potser aquesta crònica visual va ser pensada per a ell, per a mostrar-li el que ningú no hauria gosat dir-li,
que Harold era el rei legítim d'Anglaterra i que la invasió de l'illa, el seu enfrontament amb l'exèrcit dels anglesos, amb l'exèrcit de Harold, era més que dubtós des del punt de vista del fonament moral. Perquè Guillem, que estava lligat amb Harold per un pacte feudal, no solament no el defensa, sinó que construí contra ell un gran exèrcit, envaí el seu país, li declarà la guerra i el derrotà. Harold, el seu vassall i nou rei d'Anglaterra, no s'havia rebel·lat contra Guillem, sinó que era ell l'invasor del seu regne qui trencà el pacte feudal. El fet que Udo aconselli Guillem de construir la flota per envair Anglaterra i el convenci perquè es decideixi a declarar la guerra a Harold no és esmentat per cap altra font ni normanda ni anglesa. Com és que apareix així el tapís? No podria ser que el tapís fou confeccionat per afirmar que el nou rei dels anglesos ho era per dret de guerra i no per legitimitat dinàstica? En el feudalisme, la fidelitat obliga tant el vassall com el senyor, que està obligat a protegir-lo. Guillem no només no havia protegit Harold, sinó que li havia declarat la guerra, havia destruït el seu exèrcit i l'havia mort. Això és el que mostra el tapís. I per això dedica tanta atenció, tant d'espai, a la construcció de la flota, a la invasió de l'illa i a la batalla, per demostrar que era així com Guillem havia aconseguit ser rei d'Anglaterra i per tal que obligués a Udo a suavitzar la repressió o a destituir-lo. Calia fer comprendre a Guillem què havia de fer si en realitat volia ser rei dels anglesos, si volia ser acceptat com a sobirà per aquest poble derrotat. Per això, el tapís posa en el punt de mira l'actuació d'Udo abans de la conquesta i durant la batalla de Hastings. I qui podia tenir interès a confeccionar aquest relat? Qui podia fer arribar el seu descontentament sobre Udo al rei Guillem? Evidentment, el poble anglès. Però qui tenia prou recursos i autoritats per fer-ho? Algú que tingués tant o més poder que Udo i que fos absolutament necessari al rei. Només una persona amb prou força política i que tingués Roma al seu costat i amb prou cultura per concebre-ho. L'arquebisbe Lanfranc de Canterbury, primat de l'Església d'Anglaterra. Lanfranc, nascut a Pavia vers el 1010, sembla que fill d'un jutge de palau, fou professor a Borgonya i a la catedral d'Avranche. Vers el 1042, 8 anys després de la seva fundació, ingressà com a monjo a l'abadia benedictina de Bec, a la Baixa Normandia, i en fou prior entre els anys 1045 i 1063. Guillem el Conqueridor fou protector del cenobi, i és aquí on Guillem degué establir amistat amb Lanfranc. Amistat que devia quedar segellada quan aquest aconseguí de Nicolau II que, tot i la consanguinitat, no suposés el matrimoni de Guillem amb Matilde de Flandes, a canvi del compromís d'aquest de fundar dues grans abadies a Caen. A Bec, Lanfranc creà una escola de gran prestigi en l'estudi i comentari de la Bíblia i dels escrits dels pares de l'Església. Amb el tractat Liber de Corpore et Sanguine Domini, que escriví vers el 1063, donà suport a la tesi papal que en l'Eucaristia hi ha el cos i la sang de Crist. És probable que això li obrís més encara les portes de Roma, on sembla haver tingut un gran ascendent i haver gaudit de la confiança dels diversos papes, des de Lleó IX fins als temps convulsos de Gregori VII. Aquell mateix any del 1063, Guillem nomenà Lanfranc abat de Sant Esteve de Caen, càrrec que ocupà durant 7 anys els crucials per a l'establiment del cenobi. El 1068, Lanfranc obtingué d'Alexandre II l'exempció de la jurisdicció ordinària, és a dir, del bisbat de Bayeux, i la subjecció directa de l'abadia a la Santa Seu. El 1070, Guillem, que havia deposat Stigen, nomenà Lanfranc arquebisbe de Canterbury, on el 29 d'agost fou investit i entronitzat.
Des d'aleshores fins a la seva mort el 1089, Lanfranc fou primat de l'Església d'Anglaterra. El 1072, Lanfranc denuncià l'actitud fraudulenta d'Udó en un plet dirimit pel tribunal del Penenden Heath, que reconegué les reclamacions als seus 6 estats. Eren terres i béns que pertanyien a Christchurch, dels quals Udó s'havia apropiat després que el rei deposés l'arquebisbe Stigand. Aquest plet esdevingué un símbol dels litigis que posteriorment hagué d'emprendre Lanfranc per recuperar els antics drets. El bisbe príncep Udó fou vençut pel monjo jurista Lanfranc. El 1082, Udó fou deposat i empresonat i fou precisament l'arquebisbe Lanfranc qui advertia el rei de com esquivar la prohibició eclesiàstica, tot dient-li: «Arresteu el comte, no el bisbe». Lanfranc actuà com a jutge en la condemna d'Udó a la presó. És per tot plegat que s'afirma que el tapís es va construir per tal de desemmascarar Udó i fer caure Udó, que probablement pretenia apoderar-se de la corona, ja que el fet que la presó fos de per vida indica que els crims que se li atribuïen eren molt greus.